Ai, tu, jo pensava que era nena. Dic, on surt això? Sí, després de nena.
Vaya patapelo. Arreglar jo, a mi cal, però a més Ja m'estic acostumant. Tens el metro. Qui és l'últim? Sácalo, sácalo. He de comprar una maquineta i treure piquets. Aquí la màquina. Sí, senyor. Ara t'ho faig jo. Fes-li. No, perquè no. Perquè no volen després treure la motxilla, llavors. I remenem. Tú te vas a sentir la tema, tú. Tú vas a sentir la tema, no sabes nada. Aquí hay escapa,